Hola a tots i a totes, benvinguts a un nou vídeo des d'aquí, des de Seattle. Abans de començar, m'agradaria donar les gràcies a Visca.com per ajudar-me amb els subtítols dels meus vídeos. I ara sí, sin más dilación, entra vídeo. La meva amiga Ari em va enviar unes quantes preguntes per WhatsApp ara fa uns 15 dies relacionades amb la vida aquí nadalenca i he decidit que les contestaré aquí. Tenen vacances les escoles tants dies com nosaltres? Sí, tenen 15 dies, l'únic que clar, nosaltres no comencem ben bé fins abans de Nadal perquè llavors allarguem per darrere amb Reis i aquí aquest any vam començar vacances com el 14 de desembre, però el 3 de gener ja tornàvem a estar a les aules. Hi ha saló de la infància? No ho sé, perquè com que visc amb adolescents, doncs no han anat al saló de la infància. Hi ha rebaixes a partir del dia de Reis? Bueno, com que aquí no hi ha Reis, hi ha rebaixes després de Nadal, és a dir, a partir del dia 26 de desembre és quan hi comencen a haver alguns descomptes, però jo crec que no és tan gran com a Catalunya. I això ha estat tot, ja sabeu, si em voleu enviar més preguntes, me les envieu i jo us les contesto sense cap mena de problema. Fa uns quants vídeos us vaig dir que havia anat a Portland i em vaig oblidar de posar estrelleta. No vaig explicar per què havia anat a Portland a comprar. Doncs perquè a l'estat d'Oregon, que és on hi ha Portland, no hi ha taxes. És a dir, el govern fa retencions molt altes als sous de les persones, però quan van a comprar roba o menjar o el que sigui, no paguen IVA perquè el govern ja els hi ha retingut en el moment de cobrar la paga. En canvi, aquí a Washington no hi ha tanta retenció a l'hora de cobrar el sou, però llavors pagues taxes a tot arreu. I a més, no estan incloses en el preu. Quan vas a la caixa sempre tens sorpresa perquè sempre hi ha $2 o $3 més del que realment posa l'etiqueta. Els restaurants, a més, no és només que et posen la taxa un cop et porten el compte, sinó que està així com estipulat, has de deixar un 15 o 20% de propina als cambrers, perquè si no, no tenen un sou digne. L'auxiliar que està treballant a la Universitat de Seattle, la Maria, ella està fent tallers de castellà amb gent universitària. Ara fa uns dies vam anar a fer un wine tasting a casa d'un dels seus alumnes. Gràcies, Maria, per buscar-nos vida social. I llavors va ser molt guai perquè vam estar allà amb altres americans i anàvem bevent diferents tipus de vi, també hi havia alguna cosa per picar. I va ser guai perquè aquell dia vaig estar parlant dels búnquers de Barcelona amb un americà d'allà a la festa que havia estat a Barna doncs no sé quants anys fa i llavors em va dir guai, aquell lloc que és molt guai per veure les vistes de Barcelona. I jo sí! I va ser molt guai perquè estava parlant dels búnquers de Barcelona amb una persona dels Estats Units fent un wine tasting. Mira, perquè la Maria ens ha convidat. Els semàfors de Seattle parlen. Aquí als Estats Units, bueno, aquí a Seattle, els semàfors diuen wait. Mira. I llavors es poden fer coreografies. Ai, mira, amb la dreta. Es poden fer coreografies. Hey! Hey! Aquest és l'últim vídeo que faig amb aquesta paret verda i la trobaré molt a faltar. És com, uau, vaig començar a fer vídeos amb aquesta paret verda i ara de cop em canvio de família, pum, no hi serà més. És per això que he decidit que us deixaré una estona perquè li pugueu dir adeu de la manera que cregueu més convenient. Us deixo amb la paret verda. Darkness, my old friend, I've come to talk with you again, because a vision softly creeping left its seeds while I... Espero que us hagueu pogut despedir d'ella de la millor manera possible. Jo m'he despedit d'ella amb una coreografia. I precisament en canvi de família, ara la família amb la que vaig és de la Índia i tenen 2 fills. La gran va a Newport, que és on jo treballo, i el petit va a la middle school. Com que canvi de família, ja no tindré més el cotxe i començaré a utilitzar el fantàstic transport públic dels Estats Units. Com que també estic vivint al mig del no-res, he decidit que m'apuntaré a un gimnàs que està al centre de Bellevue. Tinc mitja hora d'autobús fins al centre de Bellevue, però mira, com a mínim surto, vaig al gimnàs, llavors em quedo per allà, faig un cafè, vaig a la Biblio i després torno a agafar l'autobús i torno cap a casa. Així tinc una mica l'excusa de sortir, perquè si no, no sortiré mai. Fa riure perquè aquí la gent de Seattle, amb aquest temps que fa de pluja i de fred i tot, no deixa d'anar a la muntanya, no deixa de fer excursions, no deixa de sortir a fora a caminar. La meva família d'aquí no em parava de dir, però fes coses, i jo, però com vols que faci coses si està plovent? Si plou em quedo a casa. He començat a fer classe de guitarra al nen gran que viu amb la Vega. I li estic ensenyant l'aniversari feliç, ara començarem l'himne de l'alegria. Jo, guitarra. Just quan vaig arribar aquí vaig enterar-me'n que a un parell d'hores a Vancouver hi ha l'estació d'esquí més gran de tota la costa oest d'Amèrica del Nord, vindria a ser. I tinc moltes ganes d'anar-hi, però és molt car i està molt lluny, perquè només anar allà, o sigui, anar i tornar, el trajecte costa $200. Més allotjament allà, més llogar-me els esquís, més comprar-me el forfait. I és com, ostres, Lara, ho fas ara, no ho faràs mai, però és que són tants diners.
que no sé què fer. Si vaig us ho acabaré explicant, i si no hi vaig, doncs que sapigueu que a prop de Vancouver hi ha la millor estació d'esquí de tot el continent d'Amèrica del Nord. Aquest és el cotxe que he estat utilitzant durant tots aquests mesos i que trobaré tant a faltar. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk. I aquesta és la casa que ha estat casa meva durant aquests últims 4 mesos. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my... I aquesta és la meva habitació durant aquests 4 mesos que he estat aquí. Hello, darkness, my old friend. He volgut dir-li adéu a aquesta casa en aquests primers 4 mesos aquí als Estats Units d'una manera molt especial. Vale, doncs aquesta és la manera com em despedeixo de la casa. Helenes, això també va per vosaltres. I diu... És l'hora dels adéus, ens hem de dir adéu-siau, germans, hem-nos desat, senyal d'amor, senyal de pau, a nostra comunitat diuen adéu-siau, i ens estranyem ben poc mentre ens diem adéu-siau. Fot tan fred que el que més tenim ganes de fer és tornar a anar al sud del país a alimentar-nos una mica de vitamina C. I d'aquí un mes, més o menys, tornarem a anar. Si heu anat mai a l'Starbucks, sabeu que sempre et demanen el teu nom per poder-lo apuntar a la tassa, i així com un contacte directe, bueno, que sé, coses de màrqueting. Però clar, què passa aquí? Que jo sempre que vaig a l'Starbucks dic Lara, i diuen, què? Jo, Lara. Total, que ja m'he cansat, perquè llavors sempre acabo deletrejar el no. Lara, L-A-R-A, vull dir, no. I a partir d'ara, sempre que vaig a l'Starbucks em dic Àlex. Àlex és tan superinternacional que tothom diu, oh, ok, Àlex, llavors apunten Àlex. I quan tenen el meu cafè, em diuen Àlex, i jo, sí, és meu. Aquí, com que estem tan a prop d'Àsia, hi ha restaurants de tot tipus, vull dir, vietnamita, indonesi, tailandès, japonès, xino, evidentment també hi ha grec, italià, espanyol, o llavors el que pots també menjar molt hamburgueses. Hi ha moltes cadenes diferents d'hamburgueses i McDonald's no és la més famosa de totes. El Bill Gates viu a Bellevue. Jo tinc moltes ganes d'anar a casa seva, però no sabem ben bé on està, no sabem si està al costat del llac o no, i diuen que també arribes allà i no veus res perquè està tot així com amb moltes plantes i tal. Aquests són els pats de paper que us vaig dir que tenien al primer vídeo de tots. Ara fent aquests vídeos me n'he donat que és molt injust, perquè vosaltres sabeu cada 15 dies 25 coses que passen aquí, però jo no sé res de vosaltres. Així que, sisplau, envieu-me si us independitzeu, si heu trobat nòvio, si heu deixat la nòvia, si estudieu, si treballeu, si tindreu un fill, què fareu aquest estiu, què voleu fer l'any que ve amb la vostra vida, com si ara jo us digués, va, quins són els 5 titulars de la teva vida, i m'envies un WhatsApp i me'ls expliques, perquè si no, no sé res de vosaltres i vosaltres ho sabeu tot de mi, i no és just. Fins aquí aquest 8è vídeo, espero que us hagi agradat molt, ja sabeu que m'encanta rebre els vostres missatges, whatsapps, notes de veu, i espero que estigueu tots i totes superbé, i us envio una abraçada i un petó ben